Bueno, anem a fer una cançó que es diu Entre la vida i el carpaccio, que va escriure la meva dona, la mare de les criatures, i jo vaig voler adaptar-la com... Això va ser una indigestió sense massa importància i li vaig voler donar solemnitat i no sé si ho vaig aconseguir, diria que sí. Entre la vida i el carpaccio. Thank you.
nervioso y contento a la vegada, pero bueno. Per lo que és la meva part, portava una mica de temps sense tocar en directe i veurem què passa. Aviam, anem a fer una reunió. Sento veus. Ah, sí, no, eh? El tema que estem en família, sigui d'un, de l'altre, amics, això és molt maco, la veritat, veure tota la gent.